Per crear un compte de Gmail cal visitar la pàgina d'inici de Google. Per fer-ho, podem escriure www.google.com a la barra d'adreces de navegació. Si tenim la pàgina d'inici, cliquem una vegada a Gmail a la cantonada superior dreta. Ara, cliquem a Crear un compte per a mi i omplirem les dades que ens demanen: nom, cognoms, nom d'usuari, contrasenya i la confirmació de la contrasenya, repetint el mateix que hem posat a la primera opció. El nom d'usuari és el que haurem de recordar perquè serà el nostre correu electrònic i hem de buscar un nom que estigui disponible. Finalment, cal crear una contrasenya segura. Recordeu que la millor opció és combinar lletres majúscules, minúscules, números i símbols. A continuació, cliquem a Següent i omplim les dades que ens demanin fins a trobar l'opció Crear un compte.